l'arribada de l'estiu, el poliesportiu d'Ontinyent es converteix en protagonista d'una de les jornades més intenses per a les i els esportistes de la ciutat. Una nova edició de les 24 hores esportives reuneix prop de 2.500 participants que durant la vesprada i nit del divendres i el matí i vesprada del dissabte competeixen en 16 modalitats diferents. Sí, molt contents de que facin totes les 24 hores, tots els deports, perquè l'interessant és que facin molts deports perquè tots els xiquets puguen jugar a tot. Les 24 hores és una molt bona oportunitat per donar visibilitat a més diversitat d'esports. Un altre any més, nosaltres ja portem 42 anys, som els més antics de la ciutat i continuarem tot el que puguem. I la veritat és que molt bé, moltes parelles de tots els jocs, de tota la comunitat valenciana, i contents de que vinguin com tots els anys. La verdad es que hemos perdido la cuenta de los años que llevamos. Tengo que escarbar y cotillear. Y esta edición hemos batido récord de inscritos. Tenemos 28 equipos. El año pasado hemos sido 27 y este año uno más. Y nada, la dinámica siempre la hacemos igual. Hemos hecho 5 grupos, juegan entre ellos y luego los mejores clasificados van a un grupo, a una categoría y los siguientes a otro y luego se hace pues eso, la categoría A y la B, cuartos, semis y finales. Des de fa uns anys, les 24 hores esportives d'Ontinyent traspassen els murs del poliesportiu municipal, fent possible que les disciplines més joves es compaginen amb els esports més tradicionals. Sí, bueno, el BMX és una disciplina on els xiquets des dels 5 anys poden competir. Entonces, bueno, así aún tenim una escoleta que tenim xiquets de 4 i 5 anys que no estan competint, però que a este tipus de proves que estan fora del calendari competitiu habitual, pues bueno, és, diguem que els està permitit que puguen participar un poc de demostració i tal. De tota manera, tots tenen ja el mínim de 5 anys. Bueno, pues yo jugué la primera partida, que és a les 10, ara a les 10. Jo la partida de jovens, que juguem jo i el meu company Bonillo contra Joan i Sergi, una parella de genovès. I aquest és un trofeu que és el Mancomunitats de joves. Sí, no, la veritat és que a l'estar el poliesportiu ple esperem que després a les 10 que juguen ells i a les 11 que juguem nosaltres, que es plen el trinquet, que la gent gaudisca i al final que la pilota es doni a conèixer, que falta mos fa. I bueno, és una forma d'incentivar també els xiquets perquè veguen partides i els entre la goleta d'apuntar-se. Piloto, ja sabeu que és un esport en alça, així en Ontinyent s'està apostant d'uns anys que va ser molt en la renovació del propi trinquet. Avui tindríem a les 11 una partida de raspall professional que bueno, venen figures de màxim nivell, l'actual campió de l'individual, Tonet Quart, i bueno, estrenarem en una competició oficial el marcador. Esport, esport i més esport és l'excusa perfecta per a que menuts i grans es donen cita en la que possiblement siga la nit més llarga de l'estiu ontinyentí.